Som aquí a la tercera trobada de pobles sense fronteres, a Tui, amb l'alcalde de Reiners, el senyor Gui Gatuna. Per què heu decidit de venir a aquestes trobades? Per moltes coses, ja perquè veure la gent de Catalunya del Sud i els alcaldes de Catalunya del Nord els coneixen més o menys tots, però conèixer més el sud. Tenim a Reiners, tenim un agermanament amb Maçanet de Cabrenys, que és un poble que toca Reiners, i amb la gent, l'alcalde de Maçanet, el Xavi, fem moltes coses pels nens, per les trobades, i ens havíem cada festa major, que sigui a Maçanet o a Reiners. I enguany s'han fet un projecte molt important també pels nens, que els nens de Maçanet, de l'escola de Maçanet, vinguessin a Reiners i que els nens de Reiners poguessin anar a Maçanet a passar una diada i a conèixer la gent d'allí, de l'altre costat de la frontera. Ja esteu fent el que intentem fer funcionar aquí en aquestes coses, però amb aquests intercanvis també potser heu intercanviat experiències amb d'altres alcaldes, d'altres tinents. Com s'ha passat aquesta matinada de moment? De moment molt bé, vaig encontrar l'alcalde d'Olot, amb qui hem canviat moltes coses, però d'anar, s'hi ha juntat amb molts municipis, és molt complicat, amb un és una cosa i nosaltres estem bé, però de veure els altres i saber el que fan i el projecte que tenen i el que volen fer i si podem anar-los a veure, amb molt ple. Què feu en el vostre poble en relació amb la cultura catalana? Us podeu explicar una mica? Estic aprenent de ballar la sardana? No. Però no. Faig moltes coses pels nens, perquè de més en més els nens no parlen català. I enguany vaig fer una, no sé com es diu en català, vaig fer una cosa una mica diferent. A escola, amb antes, amb els avis, no podíem parlar català. I ara, a l'escola de Reiners, s'han posat un intervenent en català, que ven, com a la recreació, no del temps d'escola. I aquí, si els nens volen, poden parlar català. I cada dia els hi ensenyo una paraula, una frase, una cosa així. I és el que s'hem fet. I tenim també intervenents en català dins de cada classe. Cada setmana tenim no sé quantes hores pels nens. Molt bé, moltes gràcies. Voleu dir una cosa més? Ja està. Moltes gràcies a vosaltres de fer aquesta trobada i amb el ple, si puc venir a la 4M, a la 4, faré tot per poder venir. Gràcies. Moltes gràcies. Tornem a fer feina ja. Adéu. Merci.